Bon dia. Ara us explicaré com funciona una granja de cargols. La primera cosa que s'ha d'assegurar és la defensa contra els predadors. Doncs aquí estem a dins d'un hivernacle i aquest hivernacle, la tela, aquesta malla, doncs, serveix per lluitar contra els ocells, i a la part baixa hi ha un enreixat de galliner que és previst pels ratolins i rates. Bé, un cop tenim això assegurat, cal un sistema que permeti a la vegada al cargol de se't trobar bé, de menjar, de dormir. Doncs com funciona? Molt senzill. Doncs aquí a davant tenim a la vegada doncs aquesta part és la menjadora, que per cert hi ha un cargol que està menjant. Això que és de dia, el cargol és un animal nocturn i doncs surt més aviat la nit. Doncs la menjadora i aquestes teules, de fet, són els dormitoris, com podeu observar. Doncs aquí es posen durant el dia i van dormint. Vet aquí, doncs menjadora, dormitori. El menjar és un pinso adaptat al cargol i també hi podem posar enciam, clar. Vet aquí, doncs això és el sistema. Evidentment això s'ha de combinar amb tota la part, diguem, regatge. És un sistema de bromitzadors que al mateix temps que els hi posi el menjar al vespre també poso la regatge, si voleu. Vet aquí, doncs me sembla que és tot. Sí, una cosa també important és que clar, el cargol ha de ser tancat amb un espai concret, parcs, i per evitar que surtin del parc doncs tenim una barrera de sal, que es veu, això de color blanc, que impedeix doncs al cargol de sortir del seu parc. I vet aquí, ja teniu tot el sistema de funcionament de la cria de cargols.